El CAP de Sant Lleïr organitza per primera vegada un taller d'autodefensa personal per a dones. Es tracta d'una activitat impulsada pel treballador social del centre i pel PIAT, punt d'informació i atenció a la dona de l'Ajuntament. El taller s'imparteix durant 2 hores al matí, un cop per setmana, i està adreçat a dones de totes les edats. Una instructora experta en arts marcials imparteix el taller que té l'objectiu de reforçar la seguretat tant a nivell físic com verbal en cas de conflictes interpersonals. És una activitat física que els ajuda a moments que es puguin trobar d'algun ensurt al carrer, a casa, on sigui, tenir unes eines, no?, d'autodefensa personal. El CAP organitza regularment xerrades i tallers com aquest sobre diverses temàtiques per obrir-se a la gent del barri i crear xarxa amb les entitats.